L'Hospital La Plana de Vila-real celebra la primera jornada de NOFER en atenció primària, destinada al personal sanitari. Una sessió per posar en comú totes aquelles pràctiques que diàriament es realitzen i que deurien d'evitar-se. Bàsicament tracta d'evitar pràctiques que no aporten res i que inclús en algunes ocasions poden ser perjudicials i en altres inclús també poden ser poc costo-efectives. Donar la difusió a aquestes pràctiques el que pretenem és això, que una filosofia i un corrent de pensament que ja fa anys que ha eixit i que en tal manera està més difós entre la medicina, arriba també a l'infermeria i la incluïm com una pràctica rutinària i habitual en tot el nostre quefer. NOFER són aquelles pràctiques que no aporten ningú valor o que inclús poden ser perjudicials per al pacient, però que per rutina o per pressió del pacient o per evitar-se problemes legals hem incluït en la nostra pràctica, però que no aporten ningú valor per al pacient. Això afecta tant a diagnòstic com a tractament. Al voltant de 200 persones han assistit a aquesta jornada que s'ha centrat en pràctiques vinculades tant a la infermeria com a la medicina, laboratori, radiodiagnòstic, prescripció farmacològica i pediatria. Penso que és important que tots els professionals caminem cap a un mateix camí. Busquem tots, i així ha de ser, l'excel·lència de la nostra sanitat. És de les millors del món i hem de continuar millorant-la. L'avanç en les tècniques, els procediments ens ha fet que a voltes sobreutilitzem aquestes tècniques i jo crec que ja hem de parar i reflexionar de quines tècniques ens aporten i quines no, buscant el benefici i la seguretat del pacient. La formació continuada de tot el personal sanitari és importantíssim tant en l'àmbit de l'hospital com també de l'atenció primària, no? I a més, en aquest cas, pues, incloent tant personal mèdic, personal d'infermeria, personal de tots els col·lectius que treballem en equip en l'atenció al pacient. Un dels exemples que s'ha destacat és la pràctica diària de la infermera en la cura de les ferides. Feta una pincelada de coses que no haurien fer, com per exemple no juntar col·lagenasa en una posa de plata perquè interacciona i no fem res en aquest cas. Per tant, l'evolució de la ferida pot anar en una evolució tòrpida i estem perdent el temps. Moltes vegades per la rutina i per la inèrcia terapèutica que n'hi ha, coses que ja està demostrat que hi ha una evidència científica i una recomanació d'anar a fer, continuem fent-se. D'això és important totes aquestes jornades i la difusió que se li ha de fer a totes aquestes mesures per a que aquesta pràctica habitual siga el més uniforme possible. Segons un estudi realitzat pel Servei de Salut de Navarra, és on apareix aquest concepte de NOFER, un estudi en què demostrava que tan sols la meitat dels professionals sanitaris qüestionats coneixien aquestes pràctiques, sent les infermeres les que menys coneixien aquest concepte.